Club Ciclista Can Anglada, Penya Ciclista Niquis i Club Ciclista Corbi uneixen esforços per un projecte de ciutat. Neix Terrassa Ciclisme Club, una nova entitat que a partir del 2017 potenciarà aquest esport des del punt de vista competitiu. Els tres clubs mantindran la seva identitat, però aportaran els seus ciclistes de competició en totes les categories, tant el calendari de la Federació Catalana com el de l'Espanyola. L'objectiu no és un altre que evitar la fugida dels millors corredors a clubs d'altres comunitats autònomes. I trenquem tots els esquemes de fer el que havíem fet fins ara, perquè a Terrassa li feia falta això. Perquè tens a tindre en compte, a nivell de base, si només mires carrera darrere carrera, només veus corredors, tant que surten del Can Anglada com que surten de la penya ciclista Niquis. Després seria una tonteria que aquests corredors agafessin i marxessin. Pues per donar tota aquesta continuïtat als corredors, per això s'han creat tot aquest equip, tot aquest tronc. Tot i que l'objectiu és ampliar la base formativa d'aquests corredors, Terrassa Ciclisme Club neix per donar un salt al professionalisme. El que volem donar és construir tot aquest tronc que ens arribi al professionalisme, si pogués ser, no? Això no, evidentment, està en l'horitzó. Tot i que la prioritat inicial és la crear aquesta àmplia base de ciclistes, de nois i noies que facin ciclisme a la ciutat, una àmplia base, aquesta és la nostra prioritat, que doni sentit a créixer més amunt en l'àmbit més d'èlit o més professional. Amb el naixement d'aquest nou club que tindrà els colors identitaris de Terrassa, es vol donar un major impuls a un esport molt arrelat a la ciutat. De cara a la temporada vinent, Terrassa Ciclisme Club comptarà amb una setantena de corredors de totes les edats, tot i que la porta està oberta a qui es vulgui sumar a aquest projecte amb un cost inicial d'uns 60.000 euros. L'objectiu ara és trobar un patrocinador principal que aposti pel ciclisme garenc de competició.